Molt bona tarda, fricatius, o bon dia, no sé a quina hora mireu això. En tot cas, benvinguts un dia més al nostre canal de YouTube. Jo sóc l'Helena i sóc, diguéssim, la tercera part que faltava d'aquest meravellós triplet que formem en Pol i la Maria. I, bàsicament, el vídeo que us porto avui és sobre la música en català i, concretament, sobre el panorama actual de la música en català, ja que penso que estem molt acostumats a la música en castellà, per exemple, el reggaeton quan sortim de festa, o la música en anglès, diguéssim, tota aquesta projecció internacional, i que no valorem, o bàsicament el que no coneixem prou, la música i, diguéssim, totes les opcions que hi ha actualment pel que fa a la música en català. Llavors, com que ja sabeu que l'objectiu del nostre canal és difondre al màxim i crear contingut en llengua catalana a les xarxes socials, doncs he pensat que la música era una bona manera de fer-ho. Llavors, he elaborat una llista de Spotify que es diu Els Fricatius, que us penjaré el link al, diguéssim, no sé com es diu, a la barreta aquesta, és que no en tinc ni idea, però bueno, diguéssim, a la barreta aquesta. I també ho penjarem al nostre Instagram, que ja sabeu que ens diem Els Fricatius. Si no ens seguiu, ja sabeu què heu de fer ara mateix, quan acabi el vídeo. I bàsicament això. Llavors, si voleu, comencem ja aquest recorregut musical. I, diguéssim, el primer paquet d'aquests grups, diguéssim, i d'aquest tipus de música, jo l'anomenaria com els nostàlgics, perquè bàsicament són grups o que ja fa molts anys que diguéssim, que es van crear, o que ja no, diguéssim, o que ja no, que s'han separat, o qualsevol cosa d'aquestes. I bàsicament n'he escollit tres o quatre. Bé. El primer de tot és La Trinca. És probable que molts dels que estigueu veient aquest vídeo no sapigueu qui són, perquè ja és de fa bastant temps, però La Trinca van crear una revolució bastant potent a la seva època, bàsicament per tot el context en el qual es van trobar, i tenen cançons molt modernes, diguéssim, i de mentalitat bastant oberta, que ens podrien sorprendre actualment. Llavors, us poso un exemple d'una cançó que s'anomena La Patata. S'arruguen de pell, igual que tot Cristo, quan es torna vell, i és evident que la mare de la patata. Bé, que és aquest tipus de música, però vull dir, si un dia la poseu a casa o amb els vostres avis, segur que els hi fa una sorpresa. Bé, el següent grup que volia parlar, bé, els altres grups, ja els dic tots juntets, perquè aquests ja sonaran més, són bàsicament Sopa de Cabra, l'Axan Busto i Els Pets. I bàsicament són grups mítics catalans, amb cançons que designen molt la cultura catalana i que penso que no s'han de perdre i que s'han de seguir i continuar transmetent a les generacions que vindran. Que van venir, perdó. Per exemple, Camins de Sopa de Cabra, a mi personalment m'agrada molt. Avanço una mica. Vaja. En fi, un cop fet aquesta retrospecció, tornem al present i la veritat és que tenim una gran varietat de grups i és molt fàcil doncs, que es vagin coneixent aquests grups gràcies a festivals com per exemple el Canet Rock o l'Acampada Jove o totes les diverses festes majors, perquè es van tornant bàsicament i tothom ha vist gairebé, ja s'han dit a tothom. Llavors, la nostra recomanació dels grups actuals i per escoltar mentre estàs allò que dius del chill amb els teus amics o tu sol, doncs serien grups, per exemple, com Doctor Prats, Oques Grasses, també Ginestar, que és un grup que no té tanta trajectòria encara com els altres, però que ha crescut i la veritat és que ha començat molt potent. També Ferran Palau, a mi personalment m'agrada molt, i en especial la seva cançó Univers, però bueno, tota la seva discografia, la veritat és que és una meravella. I en especial destacaria dos grups, i possiblement són els més famosos, que bàsicament són els Manel i que últimament han tret un disc que es diu Per la bona gent. La veritat és que és molt guai, perquè és com molt diferent a tot el que... O sigui, segueixen la mateixa línia, però han innovat, això sí que és cert. I llavors, per suposat, dels meus preferits, els Amics de les Arts. I això, aquesta llum estranya, bueno, en fi. Els Amics de les Arts, que també trauran un nou disc d'aquí poc i de mica en mica van publicant així cançonetes. I bàsicament la cançó que us volia ensenyar jo... Bueno, primer us ensenyo la de Ginestar.
seure a una vorera, per somiar que vens amb mi, per no perdre'm la bracera, en un dit un cor sencer, a l'estómac papallones, a les mans fruits d'esbarcer. Jo record les tardes bones i que... No sé, és com molt guai i la veritat és com molt bucòlica la seva música, no sé com dir-ho. Llavors, dels Amics de les Arts us volia ensenyar una cançó que han tret fa poc, que es diu Semblava que fossis tu, i que a mi personalment m'agrada molt. I llavors, que no l'he mencionat, seria un grup, bueno, és una recomanació més personal, que possiblement poder no ho coneixeu, però és un grup de les Illes Balears que es diu Antònia Font, que ja fa temps que diguéssim que ja no, diguéssim, actualment no estan operatius, però que tenen cançons superboniques i que donen, no sé, molt, no sé, a mi m'agraden molt. I per exemple, Alegria, i això seria bàsicament el grup d'aquesta música així més tranquil·la. Perdoneu, m'he hagut de canviar la càmera perquè és una festa. Ara toca un dels meus paquets preferits, que és bàsicament la música de festa. A mi personalment m'agrada molt sortir de festa, espero que a vosaltres també, i espero que amb aquestes cançons us pugui fer una mica més amena la quarantena, tot i que ara ja estem com una mica en recta final, però bueno, val més tard que no pas mai. Llavors, fent recerca, la veritat és que ha sigut el gènere que més m'ha sorprès, perquè no en tenia constància que estigués tan consolidat, i parlo del trap en català. Llavors penso que és molt important això, perquè és com l'estil que és més fàcil pels joves d'enganxar-s'hi, no? Bueno, llavors, pel que he trobat, el que seria el rei del trap, per dir-ho d'una manera, seria el Lil Dami. Llavors hi haurien diversos grups, perdoneu, s'ha d'intentar ser correcte, però costa molt, en fi. Hi hauria els Flashy Ice Cream, que són uns joves que s'han reunit, bueno, que han creat aquest grup fa poquet, i els 31 Fam, que són de Sabadell, i llavors, en un àmbit una mica ja més diferent, hi haurien els Pound Gang, tot i que no sé si ho estic dient bé, si no ho estic dient bé ho sento molt, però bueno, bàsicament que conreen molt aquest tipus de música de trap en català i penso que és molt guai. Llavors us vull ensenyar una cançó que es diu Collint el blat, que és bàsicament del Lil Dami, amb els Flashy Ice Cream. Abans una mica. I bé, bàsicament és aquest tipus de música que, no sé, que està bé i que és mogudeta. Llavors, també us vull recomanar un grup que seria en reggaeton en català, que són The Tallets, que si no vaig equivocar són de Mataró, però no ho sé, i una cançó en especial que es diu Amaking, que dona molt bon rotllo. Avança una mica. I bé, no puc acabar aquest apartat sense mencionar que la Batguial, no sé si sabeu qui és, però una cantant que es mou així també en l'àmbit del trap i el dancehall, doncs té moltes cançons i trossos de cançons, com per exemple Independent o Jo sigo igual en català. Llavors, sobretot no em puc deixar la menció a la Rosalia, o tal i com ella ho diu a la pròpia cançó de Milionària, la Rosalia, que encara que sigui una cançó i encara que molts l'hagin criticat perquè sigui simplement una cançó amb tota la seva carrera musical, jo penso que està molt bé i que és un estímul molt positiu pel català, perquè vulguis o no la seva projecció internacional, els seus fans que té doncs s'hauran interessat per aquesta cançó i pel seu idioma, no? Llavors, penso que està molt bé que s'atrevís a fer una cançó en català i... perquè ara volia fer un parèntesi, ara se m'ha acudit, que si us hi fixeu, al vostre voltant, tots els influencers que seguiu a Instagram
molts segurament són de Barcelona, molts són catalans, però en canvi es dirigeixen a les seves xarxes socials sempre en castellà perquè tenen com una major projecció. Llavors, penso que és important fer una reflexió sobre el per què canviem de llengua i per què minoritzem, no sé si seria el terme correcte, o invisibilitzem el català. Llavors penso que és un gran impuls que fes aquesta cançó i ja només per això se li perdona el fet que digués compleanys. I és aquesta. La Rosalía, que se sé que no és culpa ser milionària. Si trobessin sanes vides polsades, dia per Montblanc. I ja estaria. Ara ens posarem una mica més combatius i bàsicament serios. Bé, no sé si serios és la paraula, però està clar que una de les característiques de ser català és aquesta tenacitat per la voluntat d'aconseguir uns objectius determinats i em sembla que tothom sap de què estic parlant, de la situació històrica actual i de tot el que hem viscut al llarg dels anys. Llavors, si necessiteu una banda sonora per 1 d'octubre o bàsicament per una Orquina 1 2.0 o marcar-vos un tothom a l'aeroport una altra vegada, els grups que us poden acompanyar i que bàsicament tenen com lletres més combatives, com he dit abans, podrien ser Zo, Auxili, Espencat i un grup que no coneixia que es diu Crim. Llavors són músiques més no tranquil·les i això que us deia abans, no? Amb lletres més combatives. Llavors també hi ha la típica cançó de les manifestacions de l'11 de setembre, de les diades d'això, que és La Flama, d'Obrim Pas, i també Agafant l'horitzó, que va ser com la cançó del 2017. Tot i així, jo us vull posar una cançó de... Mira, Auxili, per exemple. O música naix de la ràbia d'Espencat. I bàsicament això, espero que no us hagin vingut moltes ganes d'anar a un festival ple d'olles perquè aquest any bastant cru que ho veig, però bueno. I bàsicament seria això, pel que fa a aquest... Molt bé, encarrilem ja doncs la part final del vídeo amb la meva part preferida, que bàsicament l'he deixat al final perquè sabeu que diuen que el millor al final. Llavors ara toca posar-nos una mica romàntics i relaxar-nos una miqueta. I la veritat és que no podem negar que el català és una de les llengües més boniques i més romàntiques que hi ha. Vull dir, dir t'estimo a algú no és el mateix que dir te quiero. Almenys, no ho sé, potser és perquè jo soc molt catalaneta, però no és el mateix. No és el mateix i no m'ho podem negar. Per tant, vist això, vist aquesta gran sort que tenim de tenir la llengua catalana, hem elaborat un top 3 de les cançons més romàntiques en català perquè les podeu dedicar al crush o a la crush, no sé com es podria dir aquesta paraula en català, però bueno, ja buscarem, i perquè us pugueu atrevir a dir-los tot això que en paraules no us heu atrevit a dir. Llavors, la número 3, per mi seria... Poder molta gent no està d'acord amb mi amb aquest rànquing, perquè també m'he basat molt en les coses que he vist, com és el cas de la tercera cançó aquesta. Molta gent sabrà quin és perquè forma part de la banda sonora de Polseres Vermelles, que bàsicament ha marcat la història de tots els adolescents catalans, i si no, no sé què estàs fent mirant aquest vídeo, sisplau, fes-te un favor i vés a mirar Polseres Vermelles. Vale, gràcies. I bàsicament és Sense tu, de Teràpia de Xoc. I no sé, penso que és ben maco. Aviam, si la trobo. Ara. Esta nit és tot fosc, estic sol i no hi ha ningú. Sense tu jo no sóc ningú. Sense tu jo no puc. Sense tu si no hi ets. Sense tu jo no sóc ningú. Doncs la número 2, que per mi personalment seria la número 1, però que per tot Catalunya no crec que fos així. Per tant, m'he de basar en criteris més universals. Seria una cançó de Charango, que no els hem mencionat al llarg del vídeo, perquè volia fer ara, però vull dir, Charango és possiblement el grup català més conegut mundialment. Llavors, tot el seu missatge és super bonic
i molt admirable tots els projectes que fan. I bàsicament tenen aquesta cançó que per mi és poesia musicalitzada, perquè crec que és la lletra més maca del món, o sigui, aquesta cançó em fon el cor, literalment, i és bàsicament la dansa del vestit. Avança una mica. Vull la lluna dins del llit, fer-te la cullera a mitjanit. Em quedaré despert, recordo el que vas dir, tan maco, tan petit. Em tens prou amb els teus dits. Desperto de nou i sóc allà, camí de tu d'entre totes les estrelles. Jo vull estar amb tu, ets tot allò que em porta a mi. Inclús la mort ja em fa més fort. Vull ser un camí amb el cor. Bé, que és preciosa, repeteixo, per no m'ho fer pesada. Llavors, la número 1, això, repeteixo, això és un rànquing obert i us convido a deixar als comentaris quina és la millor cançó o la cançó més romàntica amb vosaltres en català, perquè poder me n'he deixat i o no se m'ha acudit o no l'he vist, però això, que tinc molta curiositat, tenim de saber quina és la vostra cançó preferida o la més adequada pel que fa al romanticisme català. Llavors, jo crec que la més mítica de totes és, sens dubte, Boig per tu, de Sau, que fins i tot la Shakira en va fer una versió. Però encara que sigui la Shakira, com Sau no hi ha res, que voleu que us digui. I bé, llavors, altres cançons que també es podrien servir però que no he posat al top 3 serien, per exemple, totes les cançons dels Catarres, que són un grup de Centelles, que és d'Osona, que són cançons molt guais i molt maques, i la veritat és que també són una idea divertida per demostrar-li a la persona que t'agrada, o a la teva parella, o qui sigui que t'agrada. Bàsicament que els hi pots dedicar i que segur que són molt maques, com per exemple Tòquio, o Vull estar amb tu, o Jennifer, que en especial Jennifer fa gràcia perquè és com fa un retrat de en part què significa o què significava en aquell determinat moment ser català. I us la poso. Pujol, jo que sóc soci del Barça i no trago ni en pintura els pericos de Sarrià. Jo que penso que en Serrat sempre ha estat un traïdor, el meu cotxe només sona a Lluís Llach. Jo que porto els segadors com a polito del mòbil, la senyera al balcó. Jo que sempre he defensat els productes de la terra, ara m'he enamorat d'una Johnny de Castefa. Oh, Jennifer, amb tu naixer el cotxe per tu. Oh. I bé, hi ha moltes més cançons en català i que podeu dedicar, però he intentat resumir-les així i ja us puc dir que si dediqueu això a aquesta persona i no ho valora, és que no val la pena. I per tant, bon vent i barca nova. De part dels fricatius us ho diem. I si no, sempre quedarà l'opció de que ens consoli en Joan Dausà, que és bàsicament el cantant màxim de quan estàs fet una merda. Perdó, però quan estàs fet una merda, o per superar les ruptures, doncs la solució és Joan Dausà. I, bàsicament, fins aquí el nostre vídeo. Espero que us hagi agradat i que ara estimeu una mica més el català, la música en català. Ja us he dit que si teniu més propostes perquè afegim a la nostra playlist, no sé ni parlar, ja us ho he dit abans, però bueno, ho afegiu als comentaris. I res, ens veiem al pròxim vídeo i cuideu-vos moltíssim, fricatius.